dia començava amb els vents. Les Illes Balears estan en el clima mediterrani. Començàvem amb Eivissa i Formentera. A Eivissa plourà molt, estarem a temperatura de 4 a 6 graus. A Formentera hi haurà pluges escasses. Estarà ennuvolat i estarem a temperatures de 6 i 4 graus. A Guadalcomar que no diu perquè és Eivissa i Formentera. I Signau que hi ha un parella. A Eivissa farà vent de força 1. A Menorca plourà molt. On plourà menys és a Maó, capital de Menorca. Faran temperatures de 4 i 6 graus. Farà vent a les costes de força 2. Millor que no anigueu al Terroquer i Barber vos despentinareu. Molt bé, ara anem a l'illa més gran. Sap quina és? Esclar, Mallorca. Molt bé. Anem a l'interior, si anem. A Sineu farà neu. Hi haurà temperatures d'1 i 2 graus. A Palma estarà ennivolat i estarem a temperatura de 4 I 7 graus. A la Serra de Tramuntana plourà bastant i estarem a temperatura de 1 de màxima i menys 2 de mínima. Hi haurà vent de 4 de força 4. A la Serra de Llevant no plourà, però estarem a temperatura de 4 i 5 graus. Farà vent de força 2. A Cabrera plourà, però això és per als animals. Anem amb el mar. El mar Mediterrani farà vent de força 4 i hi haurà ones de 2 a 3 metres. I acabam amb les previsions d'avui. Ara vos deixem la nostra amiga Pi amb els esports.